Bona tarda. Tinc una comunió a les 3. Al Japó. Una boa a les 8 a Groenlàndia i tenia que vindre aquí a les 12. Aquí estic. Hola, bona tarda. Bueno, soc Aster. He vingut aquí a celebrar amb els meus col·legues de la subversiva la inauguració de la cervesa artesanal i ara, durant una estoneta, dedicarem un temps als que sou d'estatura inferior a 1,50. Hi haurà 5 o 6 de superiors a 1,50 que també tindran que estar per aquí. Bé, he vingut de molt lluny i amb el primer... Ai, és que estic molt cansat, fa una calor. Necessitaria per començar 5 voluntaris d'estatura inferior a 5 centímetres. No hi ha, no?
No hi ha patufets per aquí? No. Bueno, doncs vinga, va, inferiors a 50 centímetres. Perquè he portat un número que vaig aprendre al CIR de Pequín, que es tracta d'aixecar peces. Peces de pesar. Per això necessito 5 voluntaris, si no els escolliré a dit. Ningú ens ha sortit. Doncs vinga, va, 3 voluntaris que facin més de 50. Vinga, 3, que siguin forts, que hem d'aixecar peces. No. Ui, aquest està cantant. Vinga, molt bé, un aplaudiment per l'Andreu. Ai, que cau la birra! Puc pensar? Bueno, tindràs que deixar un moment al costat. Un moment, res més. Un cambio! Puta Espanya. Muchísimo peligroso esta posición. Amar, estira el hombro, estira de la punta. Mientras sopla. Ahora. Tira de la punta. Mientras sopla, estira. Del final. Amén, ya no sé yo de nuevo, hombre. Sembla trompetito. Nani, ayúdame. ¿Cómo se inclina un poco la cámara? A ver. ¿Ves que la tengo un poco torcida respecto al un poco de aquí, ¿no? Sí, igual va a cortar. Tienes que llegar. Ahora. Sí. No tindràs que fer a boca. La una con la birra. A mí se me olvidó beure birres de trago. Parece esto. Bien, creo que no puedo. ¿No vamos una cerveza, Marc? No, que ara el faig uns dos, joder. Que el faig uns dos. Fos un dos. Ara sí. Esta es la definitiva. Hostia, dame un millonario, yo no sé por eso. Ajá, mejor que de él. Claro, yo no puedo jugarlo. Más o menos. Yo creo que yo tengo que ganar la vida. Pero te la luz de trago, ¿eh? ¿Algún bel lugar? ¿Algún sab lugar? Hostia, qué difícil, ¿eh? Pues No es muy fácil. Mira, ¡Lo tengo! ¡Sí!
aixecar-ho com si pesés 200 quilos. Ahora rápido, mano, rápido. Un aplaudiment per l'Andreu i la Mar. Y Díaz también, no son aplausos. Bueno, boniques, ara ve el plat fort. Amb els meus viatges al llarg del planeta Terra i les galàxies, de més enllà, i alguns forats negres que també em van engullir, vaig parar al circ, un circ que hi ha a Groenlàndia, amb un petit iglú, i em van ensenyar un número de màgia esquimal, que és la fàbrica de caramels. Algú sap què és la fàbrica de caramels? Doncs ara us ho mostraré. Necessito que tothom estigui en profund silenci quan acabi aquesta musiqueta. Buscaré la meva vareta màgica. Auténtica de màgia borràs.
A veure, les veus femenines han de dir arbre. Arbre. Les veus masculines, quan jo ho dic, ca. I el resta de veus, masculines, femenines i totes les demés tenen que dir bra. Si no, no funciona. Noies! Abra. Botes! Arbre. Arbre. Noies! Arbre. Nois! Resta! Arbre. Ara, noies! Arbre. Nois! Resta! Noies! Arbre. Resta! Bra. Tots a la vegada, tot content. Arbre cadabra. Molt bé. La resta de cartells es tenen que guanyar. Perquè ara us faré moure. Ja sé que fa calor, però a mi m'agrada, com he viatjat per moltes galàxies i mons, i m'agraden molt els balls del món, farem ara una sortit de balls del món i ja em despediré perquè fa molta calor i tots teniu ganes de menjar. I com anem tard, he fet algun més curt, el tema. Aleshores, necessito ara mateix, i aquí sí que no hi ha nos, no fa falta que puixeu aquí. Si algú vol puixar, el que puixi tindrà carmels. Necessito aquesta banda, poseu-vos a l'ombra. Sí, el que vulgui puixar, que puixi. Que es quedi aquí. Un aplaudiment, com aquí. Un aplaudiment per l'Elna. Un aplaudiment per l'Ian. I un aplaudiment pel Biel. Ara, tots els que esteu asseguts i assegudes, aquell tros d'ombra, poseu-vos un al costat de l'altre. Allà. Els que esteu aquí no fa falta que aneu allà. Us aixequeu. Els que esteu aquí, us aixequeu. Jo vull tothom dret aquí. Amb aquest primer ball, ho farem tots, com s'ha posat. Us teniu que posar així, una miqueta separadets, i aneu fent files. Vinga, totes. Val? Aquest primer ball. Que malo. Aquest primer ball es balla lliurement seguint el ritme.
El primer lloc que em va impactar molt amb els balls del món va ser Àfrica. D'Àfrica vaig fer un salt i em vaig anar a través del temps al món dels celtes. I vaig descobrir una dansa molt bonica que farem ara, que farem com una rua, jo baixaré ara amb els 3 amiguets i en teniu que seguir. En tenim que seguir i farem una rua per aquí. Anem a suar una mica. Celtes.
Ens guanyarem la paella avui, Continuant amb els meus viatges, vaig estar en un gran país, a l'hemisferi sud, a l'altra banda dels Blanquitos, i vaig trobar aquesta cançoneta que és molt mona, molt guapa, molt xula, i també molt per ballar. Aquesta us deixo el libre albedrío. Brasil. Ah, no. No, m'he equivocat. Perdó. És Galícia, no? Sí. Oh. No, aquí necessito que feu grups de 3. Grups de 3 amb la mà agafada al mig. Perdoneu, m'he saltat. 3, grups de 3. Necessito 2 aquí a l'escenari amb mi, que també tindran carmels. Vinga, 2. Bueno, si vol tornar, es pot repetir. Em falta un altre. Bueno, 3, vinga, va, som 4. Va, sí, tots, vine. Sí. Bueno. Fixeu-vos com es posen ells. Ah, las sardones. Que som un grup de 3, penya. Vale, a veure quants grups tenim. Però ha de ser la dreta de l'estiu. Ara ens saltarem una i anem al twist. Com jo ja tinc un cert temps amb la galàxia, viatjant cap aquí, cap allà, hi ha un ball que també sempre m'ha acompanyat durant molts segles, i per ballar aquest ball es fa per parelles. Feu parelles.
Feu parelles? Alguna parella vol pujar aquí dalt? Molt bé, un aplaudiment. Farem un empatxo avui de carnals. Val. Ara farem un twist. La gent més grandeta, i més joveneta també, vinga, ja sabeu com va el twist, no? Parelleta. Parelleta. Poli, Andreu. Feu-se de la mà i a donar les voltetes de rigor. Bueno, com ja sé que teniu moltes ganes de rock and roll i punk rock i heavy metal i menjar paella i beure cervesa artesana i menjar carne, hierbes i tot el que més, em despedeixo tots vosaltres. Ha sigut una mica més curt del que volia fer perquè anem una miqueta d'hora de retard i us deixo amb aquesta cançó de despedida perquè l'última. Y aquí, libre albedrío. Gracias. Las frutas, y los piques, y las flores, segurar y los